Jo volia preguntar-li a Rafa les propostes que faríem com a candidata que sóc a l'Ajuntament, per avant, les propostes que faríem a l'Ajuntament per a pedir ajudes o per a que os recolzara, no sé, per saber. Pues nosaltres nos agradaria que l'Ajuntament col·laborara en el sentit de l'orgullo de la ciutat de València, que se fa per el carrer Colón i acaba l'Ajuntament, que s'implicara un poquet en... Però, per exemple, només us dona els permisos per a fer l'acte, però no s'implica, has dit en sanitat o no? Sí, no s'implica en el que és la participació. Per exemple, en Madrid l'Ajuntament i la Conselleria d'allí sí que s'impliquen en l'ajuda, simplement repartint preservatius allí mateix. Ja que l'event no rep cap tipus de subvenció, i entonces sí que s'ajuda a molta gent. Rafa Verdaguer, molt bona nit, coordinador de Regne de València Gais i Lesbianes, benvingut. Hola, molt bona nit. Amparo Blay, molt bona nit, candidata a l'Ajuntament de València per Avant. Bona nit, Raül. Molt bona nit a tots, benvinguts un divendres més a lo que és la tertúlia política de Onda València Televisió, La Corbella. Avui, primer divendres de mes, 1 de maig, estem treballant. Per tant, programa distint. La rebotiga. Avui hem tingut, per motiu que l'Associació Regne de València Gais i Lesbianes ha rebut el premi, rebrà demà, el premi Palmes Dorades al valencianisme d'Èlits, hem volgut dur així a lo que és el representant de l'Associació Regne de València Gais i Lesbianes i a la candidata de l'Ajuntament de València perquè possiblement sempre és un col·lectiu prou discriminat a l'hora de les activitats. Pareix ser que fer política i mesclar-se en aquests certs col·lectius és un poc discriminatori. De totes formes, com sempre, primer anem a veure l'entrevista que fa uns dies van fer en Rafa, perquè en principi avui no van a poder estar així, per això n'hi ha que agrair-li també que hagis pogut vindre al final a la Corbella i anem a veure-lo, val? Pues la rebotiga. Pues no sé, Amparo, què t'ha paregut la rebotiga? Cosa interessant. Sí, clar que sí. És que els col·lectius que la gent mira un poquet entre comelles, és molt interessant que tinguin una finestra, una veu, que la gent vos conega i sàpiga els vostres problemes, el que hi ha, perquè crec jo que no és fàcil tampoc que la societat acabe de comprendre les vostres necessitats o no sé com dir-ho, del vostre col·lectiu. Jo crec que, com dia al principi de la robotiga, era una associació que en el món valencianista és coneguda, perquè crec que per això van a ser premiats per primera vegada una associació social, no cultural. Crec que és prou important. I que perquè ja és desconeguda dins del món més valencianista, en l'exterior és més complicat encara. Podria ser per slogans, lambda o col·lega, que estan un poc més, no sé, quina canvi se menetge. Sí. Home, és que ser valencianista i ser homosexual per a molts col·lectius no existeix. Però directament té que ser d'esquerres, que jo soc d'esquerres, però té que ser d'esquerres i del País Valencià, del catalanisme, que no pots ser d'altre moviment. Molta gent te diu, ai, i tu eres com així no depressió, tu eres blavero i eres gay, això no és compatible. Això no pot ser, no? No és compatible. No és compatible. I que té que veure, a mà de la meva terra, en ser el que soc, homosexual, és que sempre estem etiquetant a la gent, sempre ens agrada molt etiquetar, i estàs això, no? Per què? A mi no m'agraden gens les etiquetes. És el castig que tenim els valencians, etiquetar-nos en tots ells. Pues podríem estar en una bona, per lo que se parla del vídeo, són 10 anys de la plegada del matrimoni homosexual. Ja hem vist com fon rebut per les associacions. Sí. Però torna a llançar, o sigui que ja que n'hi ha una candidata... El nom, la denominació de matrimoni...
Home, anem a veure. Jo, si el matrimoni crec que és només per a l'home dona i a l'església, jo... És que a mi em dona un poquet el mateix, però bueno, diria que a lo millor parega o no sé, no matrimoni, una altra denominació, però és que a mi no m'agrada, no passa res que si diga, per a mi, si diga matrimoni. No sé. Podria haver sigut a lo millor un error, no sé, un error que en aquella època el govern de Zapatero, per anar a lo més ràpid, agarrara el sacrament de la Iglesia de matrimoni per a tots matrimoni, en vez de canviar el nom per a tots i si tu te casaves per la religió fores matrimoni. Hombre. Pot ser que també... Pot ser que també fora, sabem per on coixejava el govern de Zapatero, una forma de trencar un poc també govern en Iglesia? No ho sé, perquè jo lo de fer les lleis a pressa de corrent, no. Jo crec que... No sé si ell, m'imagino que sí, va parlar en els col·lectius de gais i lesbianes per a fer la llei, no ho sé, perquè jo sempre dic que quan tens que legislar per algú, tens que escoltar a moltes persones i el que tenen que dir. Si no estàs legislant, no ho sé per aquí, però no per a la gent. Aquesta és la meva opinió. Quizá s'han precipitat, no ho sé. No, podríem dir. La llei sí que se va fer igual a pressa, en el sentit del nom, però claro, si volem una igualtat, se té que dir igual. Entonces, yo creo que a lo mejor lo dir, pues lo llamamos matrimoni y se diu igual per a tots, que igual se busca altre nom, sí, però és que si se busca altre nom, tampoc la paraula matrimoni va existir per a ningú. A lo millor hauria sigut pitjor buscar una paraula diferent per a tots, perquè... Ja, però el matrimoni està ja molt en la societat i jo crec que la gent matrimoni és home i dona. Pues per això a lo millor i canviar la societat gastar el mateix nom... No, però la societat és que està canviant. Sí, la societat va molta pressa, la societat va molta pressa, sí, això està clar, i més que anirà, però no ho sé, jo és que dic el mateix, a mi matrimoni és que me da el mateix, jo crec que així el que tenim que veure és que n'hi ha persones que volen estar juntes, i ja està, i si són dones, com si són home o dona, com si són dos homes o dos dones, són persones. És que sempre dic el mateix. Som persones abans d'una etiqueta o d'una societat, uns prejudicis. Som persones i n'hi ha que escoltar a les persones. Aquesta és la meva ideologia, la meva forma de pensar. I van a tindre la mateixa mira un col·lectiu que altre col·lectiu si aplegués a l'Ajuntament? Jo crec que sí. Mentre no sigui un col·lectiu violent o no ho sé, o nazi o d'estos que no, home. A mi els col·lectius, en primer lloc ja t'ha dit, no m'agraden les etiquetes. Jo crec que som totes persones, i jo etiquetar a un col·lectiu, a un altre col·lectiu, no, a mi no m'agrada. Jo crec que si tu estàs en un lloc, i si aplegar a l'alcaldia, jo me sente a dialogar en persones. Ni me sente a dialogar en gais, ni me sente a dialogar en lesbianes. Ni me sentaré si tinc que dialogar en prostitutes. No, per què? Jo me sente a dialogar en gent que vol dir una cosa i la tens que escuchar. I té una problemàtica que no és la problemàtica d'una altra gent. Per exemple, pues no ho sé, n'hi ha persones que a mi m'agrada dir que són diferents, no són discapacitats, són diferents perquè tots són diferents. Tots. Uno perquè té una cosa, l'altre perquè té una... Són tots diferents. Entonces, jo me sento a escoltar a la gent lo que tinguin que dir-me, res més. Que és una lesbiana? Bé. Que és un gay? Bé. Que és un no sé què? Bé, són gent. Res més. També hem parlat en el vídeo de que, jo ara mateix he deixat damunt de la taula que les persones estem avançant molt ràpidament en una societat que corre molt. I en el vídeo estàvem parlant també de que
el món de les falles. Però el món de les falles en què sentit? En el món de les falles, en el tema de l'evolució dins del col·lectiu homosexual o el col·lectiu homosexual dins de les falles, per el tema de la campanya de Boninot el que no vote, Vermaricó el que no vote. Vale. Pot ser que s'ha propiciat a lo millor des de l'administració aquesta discriminació o que no s'hagi avançat, per exemple, pot ser una falla en l'Ajuntament, en la passada d'Ajuntament on estiguen reflexats tots els col·lectius, en vez de fer una falla de París. A veure, jo crec que se té por a lo que no se conec, ¿vale? Entonces, no crec que... Bueno, és que, home, fa 40 anys ser, vaig a dir-ho, no m'agrada gens maricó, ¿vale? Era una cosa que no estava bé i bueno, ahí tenim, per exemple, a Lorca, que ara ha eixit, uno de los motius per el que va ser fusilat, entre altres, és per ser homosexual. Però això la societat també té que canviar i té que a lo millor erradicar aquestes paraules, aquesta forma de pensar, i els falleros també. No sé, crec que els falleros, jo també, els falleros també tindran en els seus casals a gent, pues eso, gais, lesbianes, i jo crec que no passa res, no? Però clar, a veure, que no se diga ja mai tal, això és difícil. Això és difícil, però ja plegarem, no passa res. La societat i la gent aplegarà a no dir ja aquestes cosetes i menys de risa o de burla o de... No, aplegarem. Orgull, Dia de l'Orgull en l'Ajuntament, Dia de l'Orgull en l'Ajuntament, com comentava, poder aplegar a col·locar en alguna finestra de l'Ajuntament en el Dia de l'Orgull una bandera per la visibilitat. Sí, jo ja he escoltat lo de la bandera del papa, ¿vale? Que sí que estava, i la de l'orgull, no. Pues és el mateix. Se té por, i jo crec que des de l'Ajuntament se té por a ficar una bandera que molta gent pues, no li agradaria veure-la. I torne a dir el mateix, poquet a poquet. És que no se pot donar la volta així, pam! No, jo crec que poquet a poquet aplegarem a tindre, no sé, a ser més persones i avançarem més, però és difícil. Si els col·lectius que més predominen en València no foren de la part esquerra, l'Ajuntament podria haver donat a lo millor algun pas? No. Crec que no. Crec que l'Ajuntament governat per el Partit Popular no donaria cap pas, encara que també tindran homosexuals, com en tots els jocs, però penso que no. Penso que sí, que una marca del Partit Popular de gent pues, més homòfoba, més machista, més de gent del passat, millor dit, tampoc. Tampoc seria possible. Crec que no van per ahí els tiros. Jo crec que no. Lo que ha dit Rafa, no crec que... Home, si estiguera a l'esquerra en l'Ajuntament, bueno, pot ser, però no ho sé, és que és un tema que no ho sé, no te puc dir perquè no tinc clar. No tinc clar si... Que sí que la pengen, de fet per al Dia Internacional contra l'Homofòbia, que és el 13 de maig, sí que la pengen, i també per al Dia de l'Orgull. Dia de l'Orgull. En el vídeo queda clar que ja a l'inici hem parlat de que l'Ajuntament de València no aplega a banyar-se, com per exemple se banya en altres o per altres motius, també de col·lectius, per exemple la Fira d'Abril, se banya prou, no sé, les falles no anem a posar-ho perquè crec que no entra dins d'un col·lectiu, és un tema de cultura, no podíem dir-li que no sé ara jo, però deuria més, no sols, a veure, no per a fer festa, sinó per aconseguir que en aquesta festa, que ara parlarem, n'hi hagi aquesta verdadera visibilitat, aquesta verdadera de que no passa res, de que llevem aquestes etiquetes i anem a educar a una ciutat
que s'ha obert al mar, és a dir, que tindrien que ser superliberals, i en canvi no. I en canvi, aquest motiu és com que jo retenc així, és a dir, no deixa eixir. No deixa eixir. Home, jo crec que el que tenim que fer és que l'Ajuntament siga per a tots. És a dir, jo la frase que m'agrada molt és València són tots. Som tots. Som tots els que estem així en València. Entonces, per què tancar la porta a uns i altres no? Entonces, no. Si som tots valencians, si siga la ciutat que volem i tots, a més, paguem taxes, entonces, per què tenim que discriminar a uns i altres no? Pues som tots valencians. O no, o a lo millor és gent que està així treballant que no és valencià, però per a mi, ja si estàs així treballant, si estàs així, ja eres valencià. O te sents valencià, si n'hi ha gent que no és d'ací, se sent molt valenciana. Per què tens que tancar portes? No, les portes millor obertes. Dia de l'orgull, dia de festa, dia de reivindicacions. A mi aquesta pregunta m'agrada sempre posar-la damunt de la taula. Ja l'ha posat antes i la torna a posar, perquè no sé, és a dir, personalment pense que hauria de ser distint un dia de reivindicació, un dia de festa, i crec que molta gent també pensa el mateix. Haurien de ser dos, se podia ser la setmana de reivindicació i el dia de festa, o... En Barcelona sí que la fan així, fan per separat. Pot ser que aquest motiu siga perquè en Barcelona les administracions, no tinc ni idea, se ballen i diuen anem a... Jo en principi tampoc, no sé, o sigui, no he estat mai allí i no puc parlar tampoc molt del tema d'allí. Sé això, però per internet sí que vaig llegint coses i sí que sé que fan un dia la festa i un dia la manifestació. En el cas de València està la part de davant en les pancartes, que és tot reivindicatiu, i la part de darrere en les carrosses, la part lúdica. Però, per exemple, quina reivindicació concreta fa el col·lectiu? Pues sí, pues cada any toca una diferent. O sea, eso lo marca desde la Federación Estatal de Gays, Lesbianas, Transexuales y Bisexuales, que está en Madrid, y cada any toca un tema diferent. Entonces, per exemple, ha sigut en el col·legi sense armaris, per els transsexuals, ha sigut per les lesbianes, o sea, cada any toca un tema. I entonces hi ha molta gent que diu, ai, però si ja tenen reconegut els drets, per què se continua fent-lo? Pues se continua fent-lo perquè hi ha molts països que encara està prohibit, que no es poden casar, i hi ha països, pues, ara el tema de los yihadistas, porque están asesinando, bueno, eso ya es... a todo el mundo. O sea, ya siguen dobles simplemente, son lesbianas, pero el tema que es o sea, los están matando. O sea, hi ha països que... Per tant, jo crec que una volta estiga tot el món ja, o sea, lliure sexualment i lliurement. Això és molt difícil, és això, aplegar a tots els països... ja és difícil així, que som desarrollats. I de fet, fa un dies que en Madrid un grup de xavales, crec que tenien entre de 17 a 18 anys, que van ser apallissats en Madrid, en el barri de Chueca. Pense que l'homofòbia sí que està pujant. O sigui, així que fa temps, perquè ara, avui en dia, els xiquets de 15 anys, ella no amaguen ser... No, està clar. Que se mueven sol com abans. Entonces, sí que se duria el tema de fer una llei de protecció per a... Igual que està la violència de gènere, però la violència... Sí, però encara que tinguem una llei de protecció, ja ves, també en el maltractament... desgraciadament n'hi ha més, bueno, n'hi ha, no ho sé, l'altre dia vaig eixir el tema però encara que n'hi hagi una llei, la gent, jo crec que la violència és molt personal, és en grup, però també és molt personal, és a dir, no tots som no tots maltratem a les dones, als fills, als animals, és molt individual, jo sempre ho dic. Quan diuen, és que l'assassinat de dones, anem a veure que són casos puntuals, com el xiquet que l'altre dia va matar al professor. Afortunadament,
no és la norma, sinó que és una excepcionalitat i és gent, pues lo que jo t'he dit, que quan no conegues tens por, o incluso a lo millor tu eres homosexual i no vols reconèixer-lo i eres violent per això també, per problemes personals, saps? Entonces, encara que n'hi hagi cap policia, encara que si la gent és bruta, per dir-ho així, i vol apallissar a algú, pues la apallissarà. Perquè per desgràcia és el factor humà. És que és el factor humà. Entonces, bueno, tot el que siga protegir sí, però no ho sé. Jo és una cosa que sempre dic, ja que estem en la tertúlia política, sempre dic que els ciutadans no tenim cultura política, però com això pot també crec que hauria de ser que tampoc hi ha una educació clara, cultural, i anem a deixar, no vaig a dir cultura de llegir llibres perquè la gent no llig, però una educació cívica, podríem dir més, una social, hauria de l'educació anar per aquest camí, en vez de... Sí, en el respecte. Per el respecte, per la igualtat. L'educació és educar en valors. És a dir, tu tens una persona al teu costat i què més da? Si a lo millor és una lesbiana, a lo millor és un gay, a lo millor és un no sé què, però és una persona. Jo torno a dir el mateix. És que per què tenim que ficar etiquetes a la gent? I al xiquet, perquè mira, per exemple, els divorcios, ara, què xiquet no té un amic que els pares ja estan divorciats? I fa 30 anys, doncs no, o menys. Entonces, anem tan ràpid que o eduquem en valors i preparem als xiquets i als joves per lo que és ara, per lo que n'hi ha, o veurem el que tu dius, violència i coses que no volem. N'hi ha que educar. L'educació és fonamental. I l'educació parte de la família. El primer lloc és la família. I l'ensenyança en les aules, però l'educació en la família. Jo que estic en... És un círcul de que aquest xiquet que ja està educat va ser família de major. Sí, està clar. Però te vull dir que el primer és que la família, jo que estic de voluntària en un centre de menors, te dic que és molt difícil perquè estos xiquets venen de famílies desestructurades i és molt difícil retornar i que pensen que no és lo de la família, sinó lo que té que ser. El respecte als seus companys que estan ahí en el centre, i això és lo primordial, si volem una societat avançada i oberta. Ara, si volem una societat tancada, mira, ja està. Tens raó en el que dius de que l'educació és la família i l'ensenyança a les escoles, però a dia d'avui, aquests pares, ara ja un poquet de la meva, perquè ja els pares ja estan ja en una època que tal, no venen educats en el que estem parlant, en el tema de la igualtat. Per desgràcia. Per tant, crec que se tindria que posar molt més èmfasis en el que és l'escola o el col·legi. Un recolzament a lo que és la família. Sí, tens raó. Però no són aquests temes, és a dir, tu vas el xiquet, per supost que le van educar en sa casa que el papà és el papà, la mamà és la mamà, el abuelo és el abuelo i l'abuela és l'abuela. Però no van a educar-los en que el papà és el papà, el papà és el papà. No m'agrada dir marques, però podem veure l'últim anunci de... Sí, t'anava a dir ara, sí. Anem a dir-lo. Vale, a mi m'agrada molt. Anem a dir-lo. Perquè està molt ben fet. M'agrada molt, perquè van passant i cadascú la seva problemàtica, però al final la veritat és que tot és... Tu vols a... Sí, doncs això és el que val. És a dir, pues a lo millor sí, aquesta educació és la que fa falta, és a dir, possiblement un anunci de televisió estigui educant més o ensenyant més ara sí, perquè que el que està ensenyant perquè els mitjans de comunicació apleguen a molta gent, moltíssima gent. Entonces sí, si ho fas bé ahí, ho fas molt bé. I és que realment l'anunci, la problemàtica de que l'escola eres el raro per ser una mare major o per tindre dos pares o per no ser de la mateixa raça que els teus pares. I la problemàtica no ve de casa, sinó ve de l'escola. Sí, té raó, en això té raó. No s'han tornat les coses, no ve, té raó. Però per això a mi m'agrada molt
com acaba l'anunci. M'agrada molt. Crec que replega tot el que és pues, lo que té que ser la gent, el carinyo, perquè als xiquets és molt, molt important que li donen carinyo. Jo vaig a dir una cosa que a lo millor a la gent no li va agradar. Quan jo estava en UNICEF, Joaquín Ruiz Jiménez, que va ser president d'UNICEF molts anys, i era jo crec que era un home molt liberal, i quan li preguntaven, vostè creu, don Joaquín, perquè li diuen don Joaquín, que les parelles homosexuals tenen que adoptar xiquets, fills, i ell dia, si el xiquet té que estar sense carinyo o con carinyo, jo pido carinyo. I és així, no? És el resumen de l'anunci. Sí, i és veritat, Educació. Parlant d'educació, a veure com ho liem. M'agrada liar-vos. Vull que tinc l'oportunitat que estem replegats així parlant d'aquest tema i m'agrada també així. És a dir, si anem a l'educació normal, tenim problemàtiques als 16 anys de que una xiqueta s'ha d'embarassar, que també tindria que ser una educació possiblement que es dona en casa. I en canvi s'ha deixat que l'educació sexual als mestres. Quan crec que tampoc hauria de ser responsabilitat d'un mestre educar la sexualitat. Però venim en que els seus pares, els seus iaios no ensenyen als seus pares i els seus pares diuen que els ensenyen a l'escola, que és el més fàcil. Si això ja és una problemàtica en el tema homosexual, en tema de sexualitat, en tema d'enfermetats, en tema de tal, encara és més complicat. Hauria de ser encara més l'educació tant per part de l'escola o per part dels pares. Qui hauria ser igual? Haurien de ser els pares? Jo crec que al xiquet o al jove n'hi ha que contestar-li quan pregunta. I això és un tema de psicologia. Vale. El xiquet quan pregunta és quan tenim que contestar-li. Per què no? Si pregunta és perquè vol saber. Entonces, si pregunta en casa, si pregunta en el col·legi. Quan pregunte. I aquí, home, tampoc si pregunta què passa per el carrer, no. Però vull dir que el xiquet quan pregunta és que ja està preparat per a la resposta. Entonces, jo crec que això és un tema de tots. És un tema de la família i és un tema de l'escola. No podem separar perquè el xiquet o el jove passa de la família a l'escola, de l'escola a la família, que està tot junt, que tampoc podem. Entonces, quan està preparat per preguntar és quan tenim que contestar. I, home, tenim que contestar pues, lo que n'hi ha ara. No n'hi ha, pues, per què fulanito té 2 pares o 2 mares? O, pues, mira, perquè se volen i s'han juntat o l'han adoptat o si són 2 dones o ara els pares en el d'alquiler pues també poden ser pares biològics. És que no tenim que amagar res. Si el xiquet o el jove... Bueno, el jove no, perquè ara el jove si vol té tot... A veure, és que quan digues que encara n'hi ha embarassos, sí, perquè tots sabem que és molt difícil quan estem en un home, o quan tu estàs en... Pues home, és difícil a lo millor, no ho sé, però el design para otro programa, però sí, tenim que jo sempre m'agrada donar als xics, a la gent, un abanico de possibilitats i que la gent puga ver i escollir i tot, no sé, quan més obrigues l'abanico, millor. Sempre, hombre, que no te inclines per lo que no té que ser. Jo sempre dic que la violència és el que no, tenim que erradicar la violència. Però si no, clar que sí, home, n'hi ha que explicar tot, així que és, home, no als 3 anys o als 4 anys, encara que siga un xiquet que pregunta, sí, però home, a lo millor pregunta perquè ho ha sentit per ahí, no, però bé, retornant, sí, quan a la gent jove n'hi ha que explicar-lo, n'hi ha que donar-li les ferramentes adequades perquè no tu, a lo millor té que anar i veure la pel·lícula o el que siga, no passa res. Jo crec que sí, per què no? El col·lectiu homosexual, LGTB,
està també una altra etiqueta en el tema de la promiscuitat. Però podríem dir que aquest col·lectiu és el que més està conscienciat en el tema d'enfermetats de transmissió sexual o teniu els valors més alts i s'estan perdent? Home, el tema de la promiscuitat jo crec que existeix tant en el tema heterosexual o no. Jo sempre fique l'exemple de que diuen ai, és que los gays teniu saunes, teniu lo que llaman cuartos oscuros, teniu no sé què. Yo siempre le contesto una cosa, digo, sí, digo, pero eso está totes les carreteres plenes de prostíbulos, digo, perquè som el promiscu, el gay. No, jo crec que no. Home, a veure, jo no... Tinc que dir la veritat, és un col·lectiu que jo no conec. Esa és la veritat, perquè, home, no el conec perquè jo, encara que soc treballadora social, conec més el món de les drogues que el de la infància que els gais i lesbianes. Però jo crec que no. Jo crec que no és un col·lectiu promiscu. Bueno, crec que no. Vale. Y claro, es que como el rebotín. El ser humano claro que sí, es que como la rebotera. Claro, una etiqueta. Però ells són més, no ho sé, però crec que no. N'hi ha de tot en tots els puestos, desde la punta hasta la iglesia que ni han casado de sexo en la iglesia. Hi ha gent que va a la iglesia tots els diumenges i a lo millor, mira... Yo robando y con el mazo. Y con el mazo. Tema d'educació en el tema de les enfermetats, que hem parlat en el vídeo, que pareix ser que s'estaven molt més conscienciats, s'ha perdut valors per culpa de, a lo millor, de les retallades o per el tema de... Sí, s'estan perdent els valors perquè n'hi ha molta gent que diu, tal, pues el preservatiu. Pues jo crec que n'hi ha que conscienciar més a les autoritats per a que n'hi hagi més campanyes de prevenció. De fet, que un col·lectiu únicament te dona el preservatiu una volta a l'any, que és el dia de l'1 de desembre, o sea, per fer una campanya, no te donen més material, entonces tampoc pots fer una campanya contínua a la gent, o sea, pero es que ni te donen panfletos, pero claro, tú vas en el panfleto y te digo, ya, ¿y el preservativo para que yo lo gaste? O sea, si no n'hi ha material, és com res. I entonces s'està perdent, però tant en homosexuals com en heterosexuals. O sea, perquè el tema del sexe no és exclusiu dels homosexuals, o sea, és de tots. No. I en el tema dels heterosexual està el tema de la píldora del día després. O sea, se prende la píldora y ¿qué pasa? De que no puedes agarrar una sífilis, sí, una gonorrea... sempre és la dona la que té que... Sí. Perquè és la píldora, l'home no, perquè la dona és la que se pot quedar embarassada. Però el tema de la prevenció és molt important, la prevenció. I encara que n'hi hagi prevenció o n'hi hagi en les escoles o... la gent, jo crec que quan eres jove, és que quan eres jove tot el cap com a vist, vaig a ficar el preservatiu, per això tenim que estar pues sempre ahí, pam, no només per l'embarassos, sinó per les enfermetats de transmissió sexual, que bueno, a la llarga són càncers, o sigui que això la gent té que saber-ho. Però, bueno, ahí estem, és el poquet a poquet que sempre diem, és que no, que en el mundo de Yupi no estem. Entonces, tenim que bueno, pues lluitar con lo que n'hi ha. Se deuria fer des d'un ajuntament campanyes pel tema de la prevenció de l'UVIH, de fer les proves, que pareix tan fàcil però a la vegada resulta tan difícil per a la gent jove. No anem a parlar del col·lectiu perquè tots estan a dia d'avui estem tots en perill, aunque la gent diu no és el meu col·lectiu, perquè és que entonces... Hi ha molta gent que diu no, jo no puc agarrar sida VIH perquè jo no soc ni yonqui ni homosexual. És que això lo pot agarrar tot el món. O sea, no és una enfermedad sexual que lo pot agarrar tot el món. O sea, no.
Clar, però com vas començar per l'home este que va dir-ho, però bueno, ara és veritat que tu pots agarrar també. Però sí, per què no? L'Ajuntament està també per això, per fer campanyes de prevenció i perquè la gent, pues, no ho sé, per donar preservatius també, per què no? I no sols una vegada. Que pareix això que toma en el record. No, home, no. Té que ser... Que no el gastes perquè potser té un Sí, dibuixet especial i dius, no, m'agrada el dibuixet del món. Entonces és pitjor, perquè si no el gastes Lo pitjor. No, però jo sí que tenia una amiga meua que sí que és treballadora social de 3 pobles en Xàtiva i a vegades mos donava tomat, preservatiu. Sí, home, tampoc tant. Però sí, estava... Bueno, no eren tantes vegades, però home, potser ja toma 2 preservatius. Jo, ai, que bé, 2 preservatius, saps? Però sí, l'Ajuntament, clar que sí, home, l'Ajuntament està per a moltes coses. I per a la gent. És que l'Ajuntament què són? Som gent, són la gent que estem ahí. No és la Torre de Marfil, no. És la nostra casa, no? Els ciutadans. És la casa dels ciutadans, no? També per on es comença una educació? Eh? És per on es comença també una educació? Per l'Ajuntament o per la casa? És la casa dels ciutadans. Pues també, perquè no és que l'educació no té que estar només en un lloc. Per què? Té que estar, no té que estar només en la casa, només en l'escola, no, l'educació, i l'educació a lo millor també d'anar per el carrer i que un xiquet pegui una patada o fa això, i tu digues, xiquet, home, això no se fa. Per què? Per què no pots dir a un xiquet que no és el teu fill o no és el teu nebot, perquè tu no pots dir-li, això no se fa? L'educació està en tots nosaltres. Jo no la relegaria només a la casa o a l'escola, o si no és en la casa, i si no és en l'escola, i si no és aquí, a on? No, l'educació és un concepte molt ampli per a mi. Pues nos queden 2 minutets. Ai, chicos. Ja ha passat. Passa molt ràpid. I pues no sé, parlaves del tema del matrimoni, de l'orgull, que el dia de l'homofòbia pues, hem parlat per damunt més en el tema del vídeo, el tema de les palmes dorades, felicita i de nou, el tema de subvencions, educació, etc. Fem un remix, conclusions. A mi m'agrada... No sé, no. Jo m'agradaria dir que a mi jo volguera que no tingueren que fer ninguna reivindicació. És a dir, per què tenim un dia especial? No, per què? A mi no m'agrada. No m'agraden els dies especials. Jo crec que tots els dies són especials per a tots. I no tindrien que fer reivindicacions de res, per exemple. Sí, exigir, però no tenir que eixir al carrer per a reivindicar, no, per què? Som tots iguals, perquè és la reivindicació. Eixir de festa. Home, de festa, clar. Tots som iguals. De festa sempre. Tots som iguals i tots ho decidim. Clar que sí, és que això... Anem a veure, on estem tots en el món, no? I de qui és el món? Pues de nosaltres, ja està. Dels de nord-americans, des dels pobres del Nepal, que els tinquen en el cap tot el dia, pobrets, perquè al gos flaco diuen que tots són pulgues. Però el món és de tots, igual que l'Ajuntament és de tots. Per què tenim que reivindicar res? Això és nostre, de tots. Rafa, un últim mensatge per acabar. Pues res, hombre, yo continuo pensando que sí que n'hi ha que reivindicar hasta que... Sí, però que no m'agrada. Jo no te dic que no, però que no m'agrada que... Saps? Però des de l'Ajuntament ho apoyarà. Sí, home, clar. Esperem. Pues donar-vos les gràcies per haver vengut. A tu. Gràcies a tu. Per haver tingut doble esta setmana per a gravar el vídeo i per haver el programa. Moltes gràcies, Amparo, com vulguis ja ho saps. I dir-vos que possiblement estigueu atents a tot el que ocorrisca este fi de setmana, perquè el dilluns podem començar en novetats en la Corbella i podem tindre tertúlies diàries. Tot això molt pront ho sabreu. Molt bona nit, gràcies per aguantar-nos un divendres més, en duem 14 ja, és poc però ja és molt, i ja ho saps, us podeu seguir en el que és el nostre Twitter, @lacorbella, en el Facebook de Onda Fallera, i
com sempre, molt bona nit, gràcies i dir-vos que podran dir que no tenim ous, però collons, mos en sobren. Molt bona nit. Bona nit.